fet de fer la final a casa doncs, és un gran motiu de satisfacció i avui doncs, hi ha molt ambient al pavelló, gent que normalment ja és habitual, però també molta gent nova. I, per tant, una gran oportunitat per fer bàsquet a la ciutat, per fer bàsquet a Catalunya, i aquest format de final a 4 és un gran format que genera doncs, molta emoció. És una idea molt bona de la federació, aquest format de fer una final a 4 amb els equips que han arribat després de les primeres fases, fer-lo aquí a Igualada, a una ciutat d'un dels equips participants, jo crec que també està força bé. Primer, organitzativament molt, molt bé. Anem a estar a d'altres i realment molt bé l'Igualada, l'esforç de la ciutat i del club s'agraeix molt i el tracte amb nosaltres. I esportivament encara està per veure. No? Estem jugant contra un rival al quart que és molt d'últim quart, millor dit, d'apretar allà i és un equip molt potent, però bueno, com a mínim estem aquí donant la cara i esperem estar fins al final. Tenim tres jugadors del sènior B que ens ajuden, tenim un júnior que també ens ajuda, llavors nosaltres allà a Sant Adrià intentem que els nostres joves que juguen a la cantera vegin que hi ha possibilitats d'arribar al nostre primer equip. No? S'han constituït comissions de treball per poder doncs, ambientar, decorar el pavelló, portar gent, i la implicació i la comunió entre la base i el primer equip ha sigut total. Estem molt contents i creiem que és un gran exemple per seguir en el futur. Jo en tinc un de base, a veure, en tinc molts de Girona, quart és molt petit, i el de base, bé, l'hem pujat aquest any tot just, a més surt d'una lesió, però l'interessant és això, que els jugadors de sota puguin anar formant-se per formar part del primer equip. Tenim l'Andreu CC, un jugador format a la casa, va tenir una etapa al Barça, després, vale? Aquí a la nostra zona és molt així, no? De jugadors Barça, Espenyes, i després avui ha debutat l'Àlex Rodríguez, amb 38 anys, però ha debutat a Lliga EVA avui, un jugador de Castelldefels, no és format a la base, però és de Castelldefels, que tenim aquest any amb nosaltres, i bueno, ha pogut debutar i ens està ajudant molt tot l'any, sí que ens fa il·lusió, no? Anar traient, és complicat. I més a la nostra zona, que hi ha molts jugadors, que hi ha molta mobilitat entre clubs. Són molt bones. Ahir amb la trobada d'escoles van participar 24 equips a la grada d'aquesta instal·lació del complex que està davant del nou Congost, doncs estava plena de pares i mares que van seguir aquesta trobada dels més peques, i avui la veritat és que també amb aquest torneig amb la participació de 12 equips, 7 equips masculins, 5 equips femenins. És una altra experiència. He conegut bastanta gent de diversos equips i bueno, hem jugat, bueno, hem disfrutat i que és l'important. M'agrada molt, ho repetiria un altre any perquè així veig els equips si van millorant, si no milloren, si són bons, si no. I també m'agrada l'experiència, m'està agradant molt. El projecte de l'Escola Bon Pastor s'integra dintre del projecte d'Unió d'Escoles Esportives de la Fundació, en el qual doncs, intentem
a promocionar l'esport des d'edats joves, és a nens des de a partir de 5 anys, amb la idea de vincular-los al bàsquet, d'apropar-los a l'esport i de donar-los les eines perquè continuïn jugant fins a sènior o fins que la seva vida personal els hi permeti. La idea de fer aquest equip i aquest club neix amb la intenció de recuperar una mica el bàsquet al barri. El bàsquet al barri de Bon Pastor anava en decadència, aleshores des de la Fundació vam decidir entrar per intentar ressorgir-lo una miqueta, a nivell de llicències, a nivell d'esport, a nivell de club i d'escola. L'objectiu del projecte d'Unió d'Escoles Esportives és apropar el bàsquet, a donar-lo a conèixer a gent que probablement no tindria l'opció d'accedir-hi i fidelitzar els nens a que juguin a bàsquet. El que més m'agrada d'aquest equip és que juguen tots en equip i que són molt bons. El que més m'agrada de jugar a bàsquet és estar amb les amigues i compartir l'esport, que és el bàsquet. La tasca de la Fundació, a part de l'Escola de Bon Pastor, treballem a diverses escoles a Barcelona, és doncs, des de facilitar l'estructura a nivell esportiva, des de la coordinació esportiva, entrenadors, ajudants, fins a facilitar a les famílies l'accés a ajuts econòmics i fer-ho més accessible al final, extendre el projecte a diferents escoles on sobretot no hi hagi bàsquet, intentant doncs, apropar l'esport del bàsquet, però també és veritat que ens trobem amb problemàtiques d'espais, de donar-nos a conèixer, de fer extensible el projecte, però sí, la idea és fer-ho gran i fer que juguin com més jugadors i més nens millor.